ell es va començar a intrigar i a interessar per veure què hi havia sota dels llacs subterranis. L'any 63, en Subir s'havia fet de l'ERE. S'interessava molt per la immersió, de fer pràctiques al mar, tot això, i a l'ERE hi havia les dues primeres escafandres Cousteau Gagnan que van arribar aquí, que van anar a comprar en Ballester i en Sibila, a França, van portar les escafandres aquí, van començar a fer servir i clar, doncs, vam fer servir aquestes. Allà va conèixer en Ferran Godoy, que feia immersió a mar lliure, i es va acabar d'animar a fer un curs d'escafandrisme. Junts van fer alguna pràctica a la Costa Brava i també a la Falconera. El juliol d'aquell 63 m'arribava per fi a Canal del Solsonès una carta. Diu, hem passat el sifó. Havíem passat el sifó de la cova de l'Obriga. I m'explicava fil per ram de l'exploració. Diu, el tamany de l'explorador és exagerat, doncs en el punt 2 ens vàrem assentar i ens traguérem les escafandres sense tocar l'aigua. Havien explorat a l'altra banda del sifó quasi mig quilòmetre de galeries. Havien passat 3, l'Emili Sabater, en Subils i un pelús que es deia Sort i que venia de Manresa. Van ser uns anys d'exploracions i projectes. També per ell de conferències, cursets, mogudes federatives i d'altres, com la baixada en torn a la paret de Sant Jeroni. El va construir el pare de l'Esteve Petit, de l'ERE, i es va provar a Montserrat abans d'estrenar-lo a la vertical de més de 100 metres de l'Ivonne de la Reclusa a Los Salanos. El descens a aquest pou i l'exploració de la Benguera van ser les cavitats estrella de l'operació al Taragó l'estiu del 64. En Josep Subils, sempre a l'equip de punta i el primer. Jo recordo el Subils com un entusiasta, no? Com algun capaç de mobilitzar, és a dir, que ara diríem un líder, per dir d'alguna manera, no? Alguna persona amb tantes ganes, amb tanta il·lusió de fer coses, que allò era la seva afició primordial i que arrossegava a tothom, no? I va arribar al 1965. Al maig, en Subils em va acompanyar a l'Isar, una de les primeres del Solsonès. Va superar el sifó i va dir que la cova seguia. Aquell juliol, amb l'Esteve Petit, va passar el de l'Espluga de Francolí i va explorar a l'altra banda uns 500 metres de galeria. Just després vam anar a la Fou de Bor. Li aguantava la corda mentre passava el sifó i va sortir-ne entusiasmat. Havia fet uns 60 metres de recorregut i baixat a 12 metres de fondària. La galeria pujava i li va semblar veure la superfície de l'aigua. O era una bombolla d'aire o una galeria seca. S'hi havia de tornar. Aquests que algú pot considerar temeraris són els que realment fan avançar, perquè realment quan hi ha un límit i és el que és capaç d'anar una mica més enllà. El meu germà sempre el vaig considerar que era amic de tothom i tothom era amic d'ell, no? Vull dir, no li recordo que tingués cap enemic. Ell era sastre. En èpoques punta treballava més de 13 hores diàries i, a més, anava a classes de francès, de guitarra, i cantava, i escrivia poesies, i era divertit, apassionat i de la broma. Tenia un gran esperit de superació i una voluntat de ferro.
Aquell estiu del 65 va planar com una ombra estranya i plena d'entrebancs. Havíem d'anar de vacances amb l'ERE a l'operació Alt Aragó. Però finalment en Subils va decidir no anar-hi. En Godoy tampoc. Vam decidir aleshores anar al Sifó de Loriga, però just abans del viatge li va sortir feina i vam haver de plaçar les vacances. Així que em va animar a marxar uns dies amb la meva mare al Mont Perdut. Vam visitar la Cova Casteret i altres coves gelades. I d'allà, en autobús, a peu i enmig de 1000 trifulques, vam passar a França, a Santa Engràcia, on hi havia l'expedició franco-navarra explorant la pedra de Sant Martí. I el dia que jo tornava, ho intentava de nou. Aquesta vegada per més seguretat i, com m'havia promès, acompanyat d'en Godoy. Aquella setmana bor no s'oblida. Fou realment a molts nivells, a nivell mediàtic, a nivell de ressò del que passava amb l'espeleologia. Això va ser un trencament, una cosa terrorífica. Jo no sé si La Vanguardia mai ha dedicat tota una portada al tema de l'accident, d'un accident espeleològic. Dimecres 11 d'agost del 65, la portada de La Vanguardia, tota amb fotografies. L'espectacularitat que representa que, de fet, hi hagi uns processos d'intent de localitzar uns joves aventurers que passen dies i dies, que no és una cosa d'un dia, sinó que van allargant dies. Això van començar a mobilitzar. De fet, aquí va haver una presència de guàrdies civils, policies, etc., només per bloquejar que no entrés la gent, per acordonar aquells espais. Allò va ser una cosa d'escàndol. Sí, sí. Quan ja vam veure que era un accident d'immersió i que, per tant, els experts eren la gent del CRIS, allà es van veure que allò no era el seu mitjà, no estaven en les condicions adequades, llavors hi feia angoixa de com afrontar-ho. Y los submarinistas tropiezan con serias dificultades. El agua está muy revuelta y sienten justo temor a cruzar los fatídicos 70 metros conocidos. I aquí va entrar el Mario Velasco, que va ser d'alguna manera portat per Demier. Vaig fer una gestió amb la Guàrdia Civil de trànsit, ens van posar un helicòpter, el Mario Velasco el localitza la matinada del dijous, el s'acosta i el primer cos que treuen és dissabte. Passen 2 dies. Sí. I l'endemà d'en Ferran Godoy van treure en Josep Subils, 8 dies després de la immersió. Volia descobrir, volia avançar, volia tindre un cert orgull d'anar fent coses, no? Havia llegit, havia vist, no? Reportatges de gent important i ell també podia tenir aquestes il·lusions d'anar sempre una mica endavant, organitzant tot el que podia. Sempre ens hem plantejat què hagués passat si realment Subils no hagués deixat la vida aquí, què hagués passat. Pues jo crec que amb l'empenta i tal segur que haguéssim avançat moltíssim i que la seva mort va representar, jo crec que un fre extraordinari, sobretot als temes d'immersió. A la seva darrera carta, escrita 3 dies abans d'anar a la FOU, va adjuntar el seu article El enigma de las galerías sifonantes, en el qual anunciava aquesta immersió del 7 i el 8 d'agost del 1965 i deia que esperava durant molt aviat notícies del màxim interès. Signava, com sovint ho feia, Ferran d'Espluga. I durant 3 anys, el Diari de Manresa va tenir un espai setmanal d'espeleologia signat per Ferran d'Espluga. I es va seguir amb la seva tasca divulgadora, d'exploracions i descobertes. I va continuar l'operació Solsonès i es va batejar una nova via amb el seu nom, el Montserrat Ubach. I es va acabar la projecció que ell havia començat i que es va fer, com ell volia, a imatge de la projecció de les graderes, amb el mateix entusiasme
i amb la mateixa il·lusió. La boca del primer pou s'obre davant nostra, majestuosa, i hi ha la presència d'una abundant i magnífica formació s'ofereix prometedora als nostres ulls. Estamos derrengados, exhaustos, pero contentos. Hemos logrado nuestro objetivo. Ha finalizado la exploración. Cambiamos impresiones. ¿Y la próxima expedición? ¿Dónde? Dios dirá.